Abans de continuar parlant dels temes que s'han tractat avui al ple del Consell, hem de dir que el següent a la llista per substituir Jaume Font com a conseller del Consell és Miquel Cànevas Vendrell. Miquel Cànevas Vendrell, el company de partit de Jaume Font. I tal com estava previst, el ple del Consell ha desbloquejat ja 14 milions d'euros per poder fer front a diverses inversions d'enguany. En tres ràpides votacions i per unanimitat s'ha donat llum verda per modificar el crèdit del pressupost de la institució. Això permetrà destinar 5 milions d'euros als ajuntaments per al pla d'obres i serveis, 5 milions més per al manteniment de carreteres, 1.200.000 euros per a serveis socials i la resta gairebé 3 milions més per fer front a necessitats bàsiques del Consell. El que no s'ha duit a ple i, per tant, encara queda pendent, són els 4 milions i mig d'euros per a la ràdio i televisió de Mallorca.